Sóc el que no vol que vegis aquestes imatges. El que no vol que vegis les seves cares, les seves llàgrimes, la seva desesperació. Vull que creguis que la seva dignitat no és tan important com la teva, que ells no tenen els mateixos drets que tu, que la seva vida val menys. Sóc el que et fa mirar cap a una altra banda, el que es renta les mans, el que et diu que no hi cabem tots, que no es pot fer res més, que no és responsabilitat nostra. Sóc ell, i ell, i també ell, i ella. I tu qui ets? Jo no sóc ningú. Ni jo. Ni jo. Ni jo. Ni jo. Ni jo. Jo tampoc sóc ningú. Ni jo. Però junts ho som tot.